Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Avui en dia, moltes persones compren coses per internet, roba, llibres, menjar, tecnologia, però altres persones prefereixen anar a una tenda, veure el producte, tocar-lo i parlar amb algú. Les dues opcions són molt populars i cadascuna té coses a favor i en contra. El comerç per internet va aparèixer fa uns anys i va revolucionar l'economia. Moltes xicotetes tendes han hagut de tancar. Els grans centres comercials també s'han menjat als xicotets comerços. Tu com compres? Anem junts a intentar analitzar els avantatges i desavantatges de les dues opcions. Comprar en línia és ràpid i còmode. Pots comprar des de casa, des del treball o fins i tot des de l'autobús. No necessites fer cua i pots comparar preus fàcilment. Potser este és un dels majors avantatges. A més, pots trobar productes que difícilment trobaries en botigues físiques o tal vegada no sabries on trobar-los. En línia ho pots trobar pràcticament tot. Però també hi ha problemes. A vegades el producte no és com en la foto. De vegades arriba tard i en altres ocasions és difícil tornar-lo. Especialment complicat pot ser comprar roba sense poder provar-te-la, per a poder comprovar si et queda bé. A més, pots patir una estafa fàcilment si no estàs atent a pàgines poc fiables. Comprar en una tenda física és una experiència més directa. Pots veure el producte, tocar-lo, provar-lo i preguntar a una persona si ho necessites. No has d'esperar per a que et resolguen els teus dubtes. Si compres en una botiga, saps exactament el que estàs comprant. A més, t'emportes el producte al moment. Però també té els seus inconvenients. De vegades hi ha molta gent. Pot passar que no trobes la teua talla o el teu color. Segurament tens menys opcions per a triar i potser els preus són més alts que en internet. I ara et pregunto a tu, què prefereixes? Comprar en línia o comprar en una botiga? Què és més important per a tu? El preu, la comoditat o veure el producte? Has tingut alguna experiència bona o especialment roïna comprant alguna cosa? La teua opinió ha canviat amb el pas dels anys? Pots pensar les teues respostes i dir-les en veu alta. També pots escriure-les en un quadern per a practicar la teua escriptura i el vocabulari que hem treballat. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada. I és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal. També trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.